Tragèdia al barri de Remolins de Tortosa amb la mort d'una dona de 92 anys i el seu fill de 68 aquesta passada nit. Els bombers els han rescatat amb vida però han mort poc després. Així ho explicaven els seus veïns. Que jo, quan vaig baixar de casa baix a buscar-li una cosa a Mercedes, vaig trucar i no me contestava ningú. I quan se va tancar la llum de l'escala, veia que dins havia llum i no me contestava ningú. Acabat ja vaig pujar dalt i al cap d'un rato van vindre la policia local, van intentar obrir la porta, no podien, perquè era una porta doblada. Van vindre els bombers, dos ambulàncies, van pujar els bombers i a base de cops la van obrir i va sortir una escaparada de fum. Té una botigueta, ella anava a la botigueta igual, 92 anys que tenia, ella igual anava a la botigueta, un fill minusvàlid, molt minusvàlid, i pesava 200 quilos, diu, el xiquet. Jo no m'he enterat ara que pesava 200 quilos, feia molt temps que no sortia al carrer i no res, diu que sí, la paella. Primer no es veia fum, però després van poder obrir com van poder, perquè no podien, i va començar a sortir fum, i molta fum. Bona nit, és dijous 21 de març i aquests són la resta de titulars de la jornada. Antonio Suárez nega que el projecte de dipòsit de Riba-roja d'Ebre quedi aturat per la revisió de la llicència ambiental. Esquerra denuncia que és el PSOE el que impedeix invertir l'impost nuclear. Inquietud màxima a la Terra Alta pel silenci del govern sobre els parcs eòlics. Una dona de 92 anys i el seu fill de 68 han mort aquesta passada nit en un incendi en el seu domicili al barri de Remolins de Tortosa. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació per esclarir les circumstàncies del foc, que segons l'Ajuntament s'hauria produït per un accident domèstic mentre estaven cuinant. Dues persones han mort aquesta nit en un incendi en un domicili al barri de Remolins de Tortosa. Els bombers els han rescatat amb vida, però han mort poc després. Les víctimes són una dona de 92 anys i el seu fill de 68, que tenia mobilitat reduïda. Es tracta de Mercedes Rodríguez i Alberto Beltrán, tots dos molt coneguts a la ciutat, perquè la dona encara regentava una botiga de retalls de roba al cèntric carrer de la Sang, a prop de la plaça de l'Àngel, i perquè el seu fill havia estat vinculat a la banda municipal de música. La dona va ingressar a l'Hospital Verge de la Cinta amb ferides al 90% del seu cos i allà va morir. Els fets van passar al carrer Hospitalet número 13, a la primera planta d'un edifici de 3 pisos. Els bombers van rebre l'avís a les 10:24 de la nit i mitja hora més tard ja l'havien extingit. L'edifici no té danys estructurals i no ha calgut desallotjar cap veí. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació per esclarir les circumstàncies del foc que, segons l'Ajuntament, s'hauria produït per un accident domèstic mentre estaven cuinant. Els veïns de les víctimes han explicat que es van adonar que hi havia foc a casa quan un d'ells va anar a demanar-los un aliment prestat. En picar a la porta va veure que no li responien. Una altra veïna va avisar la policia local en veure les flames. Que jo, quan vaig baixar de casa baix a buscar-li una cosa a Mercedes, vaig trucar i no me contestava ningú. I quan se va tancar la llum de l'escala, veia que dins havia llum i no me contestava ningú. Acabat ja vaig pujar dalt i al cap d'un rato van vindre la policia local, van intentar obrir la porta, no podien, perquè era una porta doblada. Van vindre els bombers, dos ambulàncies, van pujar els bombers i a base de cops la van obrir i va sortir una escaparada de fum. Té una botigueta, ella anava a la botigueta igual, 92 anys que tenia, ella igual anava a la botigueta, un fill minusvàlid, molt minusvàlid,
i pesava 200 quilos, diu, el xiquet. Jo no m'he enterat ara que pesava 200 quilos. Feia molt temps que no sortia al carrer i no res, diu que sí, la paella. Primer no es veia fum, però després van poder obrir com van poder perquè no podien i va començar a sortir fum i molta fum. Fins al lloc s'han desplaçat 3 dotacions dels bombers, 2 de la policia local, 2 ambulàncies del Servei d'Emergències Mèdiques i una patrulla dels Mossos, a més d'un metge del CAP. El projecte del dipòsit de residus industrials no perillosos de Riba-roja d'Ebre ha quedat paralitzat després que el govern hagi decidit actuar d'ofici i revisar la llicència ambiental. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calmet, assegura que l'Ajuntament de Riba-roja no podrà atorgar la llicència d'obres. El projecte del dipòsit de residus industrials no perillosos de Riba-roja d'Ebre ha quedat paralitzat després que el govern hagi decidit actuar d'ofici i revisar la llicència ambiental que caduca el 17 de juliol vinent. Segons ha explicat el conseller de Territori, Damià Calvet, la Conferència Hidrogràfica de l'Ebre ha notificat que la llicència del futur dipòsit no es pot prorrogar perquè l'activitat que s'havia autoritzat encara no està en marxa i perquè hi ha hagut canvis normatius en matèria d'aigua. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, assegura que l'Ajuntament de Riba-roja no podrà atorgar la llicència d'obres. El Departament de Territori comunicarà a l'empresa l'inici d'aquesta revisió anticipada de l'autorització ambiental en tots els vectors. Això vol dir amb el vector aire, amb el vector aigua, amb el vector residus, també amb tot el que fa referència a biodiversitat, i quedarem a l'espera de la resposta de l'empresa respecte a aquest requeriment. Hem fet la feina que ens pertocava, analitzar tot aquest procediment ambiental i urbanístic i trobar la forma en la que, amb la revisió de l'autorització ambiental, en definitiva, puguem procedir a tancar l'etapa en la que aquest projecte era possible. La presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim, que ha format part de la delegació d'alcaldes que s'ha reunit amb el conseller Barcelona, s'ha mostrat satisfet amb la proposta de territori. Molt contents i a més també en aquesta confiança de que el govern de la Generalitat en un territori petit com el nostre, doncs gràcies al moviment tant de la majoria dels alcaldes i de les poblacions i també de les plataformes i dels que reivindiquen tots els valors, doncs haguem pogut tirar endavant. Karim ha reiterat que la comarca viu una decadència industrial que se suma a la data de caducitat de les 2 centrals nuclears i que l'aposta passa per tornar a recuperar valors agroalimentaris, turístics i patrimonials que l'abocador de Riba-roja posa en risc. Ben diferent ho veu l'alcalde de Riba-roja d'Ebre, Antonio Suárez, qui nega que el projecte hagi quedat aturat. Suárez afirma que la revisió d'ofici no li preocupa i recorda que els drets adquirits per la promotora són vigents fins al 17 de juliol. Suárez també ha assegurat que la llicència d'obres no està compromesa. L'Ajuntament de Riba-roja d'Ebre considera que el projecte del dipòsit de residus industrials no perillosos i el centre de valorització pot tirar endavant, tot i l'anunci del Departament de Territori de revisar i adequar la llicència ambiental perquè caduca a l'estiu. L'alcalde Antonio Suárez assegura que la revisió d'ofici no li preocupa i recorda que els drets adquirits per la promotora són vigents fins al 17 de juliol. Suárez ha remarcat que el projecte del dipòsit s'ha fet amb les tramitacions ambientals i urbanístiques netes i immaculades. A mi no és un tema que ara per ara em preocupa. No em preocupa i el que m'agradaria remarcar és que aquest projecte de dipòsit de residus i de planta de valorització a Riba-roja d'Ebre compta amb una autorització ambiental i compta amb un pla especial urbanístic amb tramitacions netes, amb tramitacions immaculades realitzades per part del Departament del Territori i que després d'aquest procés de revisió que s'ha dut a terme per part del Departament, doncs el que ha quedat molt clar avui, i així ho ha deixat clar i evident el conseller Calvet, és que no revisaran d'ofici perquè estan molt ben fetes. Jo ara per ara no tinc especial preocupació en relació a aquest informe elaborat per la Confederació Hidrogràfica. Entre altres coses perquè la Confederació Hidrogràfica no és la competent en realitzar les autoritzacions ambientals. L'autorització ambiental o les tramitacions ambientals simplificades i ordinàries són competents a Catalunya, el Departament de Territori i Sostenibilitat. Suárez ha assegurat que la llicència d'obres no està compromesa i recorda que és l'empresa qui té l'última paraula si el projecte està executat abans de la data en què expira l'autorització. La viabilitat del que sigui el procediment de llicència d'obres no està compromesa. A partir d'aquí, com ja dic que l'autoritat competent en medi ambient no som nosaltres, doncs no em pertoca a mi dir això. Jo crec que el conseller Calvet ha estat
prou explícita en les seves declaracions. I aquí també entra a jugar un tercer actor, que és l'empresa. No hem d'oblidar mai que l'empresa fins ara no n'ha parlat. I en tot cas, un cop com a Ajuntament hem complert amb les nostres obligacions, a partir d'aquí l'empresa també jo crec que té alguna cosa a dir i és també qui dirà, en definitiva, no sé si l'última paraula, però si pot o no complir amb els tràmits. L'alcalde de Riba-roja d'Ebre s'ha mostrat estupefacte amb l'oposició del president de la Generalitat, Quim Torra, al dipòsit de Riba-roja, com ha manifestat a preguntes de la CUP aquest dimecres al Parlament. Aquestes paraules del president van provocar que Suárez no assistís a la reunió a la tarda dels alcaldes de la Ribera d'Ebre i el Segrià amb el conseller Damià Calvet. Suárez ha convidat a Torra a conèixer la comarca a fons. M'ha deixat estupefacte perquè situava a Riba-roja d'Ebre en un entorn rural, i on sembla ser, segons l'activitat productiva, el que he sentit dir al Parlament era la pagesia. I això m'ha deixat francament preocupat. I jo aprofito aquesta convocatòria a mitjans, aquesta roda de premsa, a convocar el president a visitar Riba-roja, el convido, que conegui Riba-roja d'Ebre, que conegui la Ribera Nord, que conegui la problemàtica que tenim arrel de la desindustrialització de Flix, del tancament de fàbrica. El convido a que coneixi la comarca a fons, quina problemàtica tindrem quan tancarem d'aquí 10 anys els 2 reactors nuclears d'Ascó, i el convidaré a conèixer, jo actualment a Riba-roja d'Ebre tinc 4 pagesos, la resta de la població activa treballa a la nuclear, treballa el poc que queda de fàbrica de Flix o són funcionaris. Esquerra afirma que és el PSOE el culpable de no invertir a les Terres de l'Ebre l'impost nuclear perquè no ha retirat el recurs d'inconstitucionalitat vigent. El president d'Esquerra a l'Ebre, Alfons Montserrat, també ha aclarit que la Generalitat està recaptant l'impost i reservant els diners a l'espera de la resolució del Tribunal Constitucional. Esquerra Republicana afirma que el Partit Socialista és el culpable de no poder invertir a les Terres de l'Ebre l'impost nuclear perquè no ha retirat el recurs d'inconstitucionalitat vigent. Així ha respost el president de la Federació d'Esquerra Republicana de l'Ebre, Alfons Montserrat, al PSC, després que acusés Esquerra de mentir amb la recaptació de l'impost i a la Generalitat d'estar destinant els diners a despeses de govern. Montserrat ha aclarit que la Generalitat està recaptant l'impost, però en previsió que puga tornar a passar el que ja va passar amb l'anterior impost nuclear, tombat pel Tribunal Constitucional a instàncies del Partit Popular. El govern de la Generalitat està reservant els diners recaptats. Mentre aquest impost està recorregut, no es pot ni aprovar ni desplegar el reglament. El reglament és el que regularà la gestió i com s'ha de fer perquè aquests diners que es recapten puguen anar com a fons d'industrialització a totes aquella zona nuclear per a fer inversions que una mica el que facin sigui dinamitzar la zona. Per tant, aquest reglament no es pot fer. La Generalitat en aquest moment sí que està recaptant-ho, però en previsió de que passi el que va passar l'altra vegada, que és que al declarar-se inconstitucional va haver de tornar els diners i a més va haver de pagar uns interessos de mora del 4%, el que fa que aquests diners estan consignats, els tenen guardats i no poden invertir-ho en previsió de que se tingui que tornar. El diputat provincial, Francesc Barbero, ha recordat que Esquerra va presentar una moció a tots els ajuntaments i consells comarcals de les Terres de l'Ebre i també a la Diputació demanant al govern socialista la retirada del recurs. Se va aprovar a la majoria d'ajuntaments de les àrees nuclears, a tots els consells comarcals on se va presentar. Se va acabar aprovant a la Diputació de Tarragona i a molts d'aquests llocs se va fer en el vot favorable dels regidors i regidores del PSC. No entenem que, havent-se sumat al clam per demanar al PSOE que aixequi el veto, que aixequi el recurs, que ara paralitza aquest impost al Tribunal Constitucional, i passats 9 mesos i en període electoral, en lloc d'haver contribuït a la pressió, en vez d'haver pressionat a qui havia de pressionar, ara es giri contra els que som els principals damnificats, que és el territori de les àrees nuclears. Els republicans insisteixen que la comarca de la Ribera d'Ebre necessita la inversió d'aquest impost per preparar-se laboralment i empresarialment per quan es tanquen les nuclears.
Inquietud màxima entre els cellers de la Terra Alta pel silenci del govern sobre els parcs eòlics. Els responsables dels cellers Tarroner, Herència Altés i Bàrbara Forés no veuen la voluntat política necessària per aturar els 4 projectes que hi ha en tràmit. El mateix dia que s'ha fet públic, el Consell Regulador de la DEO Terra Alta presenta un recurs contenciós administratiu contra la Generalitat. Inquietud màxima entre els cellers de la Terra Alta que rebutgen la massificació de projectes eòlics. El mateix dia que s'ha fet públic que el Consell Regulador de la DEO Terra Alta presenta un recurs contenciós administratiu contra la Generalitat, les responsables dels cellers Tarroner, Herència Altés i Bàrbara Forés també han rebutjat els nous parcs eòlics projectats a la comarca. Durant una tertúlia que en el 21 Imma Soler, Núria Altés i Pilis Sant Martín han deixat clar la seva visió contrària a la massificació. I al sud de Catalunya, Terres de l'Ebre, tenim agressions brutals, no? Ja hem aportat moltíssim en quant a energies renovables i no renovables. I ara ja aquesta massificació ja es converteix en una agressió. El 80% dels parcs eòlics els tenim al sud. L'energia que generen i que produeixen no la consumim nosaltres, se'n va a un altre lloc. O sigui, sembla que al sud de Catalunya és fàcil implantar tot tipus d'energia o indústria que realment no dona gaire benefici al territori i, a més, trenca tota aquesta sostenibilitat de paisatge que estem buscant. És a dir, si tota aquesta energia es necessita per les grans ciutats, doncs aquesta energia s'ha de poder produir més a prop de les grans ciutats. No podem trinxar tot un territori, fer les grans línies d'evacuació. Les 3 viticultores han advertit que no veuen la voluntat política necessària per aturar els 4 projectes que hi ha en tràmit. D'una banda, els 3 parcs eòlics de Batea, Vilalba dels Arcs i la Pobla de Massaluca, que la Generalitat va atorgar per concurs públic el 2010 dintre de la zona de desenvolupament prioritària de la Terra Alta. I de l'altra, el nou parc eòlic de la Fatarella Nord, un projecte que fa anys que dormia al calaix. De fet, el tema de la massificació eòlica ha estat latent des de fa molts anys perquè hi havia molts projectes que estaven al calaix, hi va haver l'oposició que hi va haver fa uns anys i ara era algo que no se n'acabava de parlar i darrerament van sortir aquests projectes i van sortir la denominació d'origen, l'Ateneu Popular La Pastora i la Plataforma en Defensa de l'Ebre a demanar explicacions de això què és. Llavors, l'estat actual en el que estem és que es va presentar una moció al Consell Comarcal que es va aprovar i el que han fet ha sigut blindar la comarca a la instal·lació de nous aerogeneradors, que això està molt bé. Paral·lelament han sortit aquests 3 projectes que tu... Paral·lelament ha sortit un dels projectes que tu comentes, que és el de la Fatarella Nord, i teníem aquests 3 projectes que quedaven de l'antiga ZDP, no? Sant Martín ha explicat que continuen esperant una resposta del govern català a la moció del Consell Comarcal de la Terra Alta que reclamava blindar la comarca de nous projectes eòlics. De fet, a principis d'any la Generalitat es va comprometre a renegociar amb les empreses, però fa setmanes que no en saben res. I que parlarien en les empreses, que són les grans empreses, les Natural, companyia, que intentarien localitzar-ho en altres espais, no? I van dir que ens van donar 3 setmanes, ens van dir que ens donarien una resposta en 3 setmanes. Aquesta resposta no ha arribat, llavors la inquietud és màxima, perquè ens estem jugant el territori, ens estem jugant el paisatge. El tema eòlic hi és, però és que si no és el tema eòlic, d'aquí 2 dies ne vindrà un altre. Llavors penso que com a societat hem de ser lo suficientment madura per dir és que això no ho volem, perquè volem viure en dignitat a la Terra Alta, perquè s'hi pot viure i s'hi viu superbé. A banda, Soler ha recordat que els aerogeneradors instal·lats durant els últims 20 anys no han servit per resoldre problemes a la comarca com la falta de feina o el despoblament, sinó que les promotores han enganyat la gent i els municipis de la Terra Alta. Satisfacció al Montsià per l'avanç en la llei que ha de protegir les oliveres monumentals que ahir va arribar al Parlament. Des de l'hemicicle va seguir el debat l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, que ha demanat al govern que mentre es tramiti la llei hi hagi una moratòria per frenar les extraccions d'oliveres.
El Montsià, la comarca amb més presència d'oliveres monumentals de Catalunya, ha valorat amb satisfacció la tramitació de la proposició de llei per a la protecció de les oliveres que ahir va arribar al Parlament. Des de l'hemicicle va seguir el debat l'alcaldessa Ulldecona, Núria Ventura, qui ha demanat al govern que mentre es tramiti la llei hi hagi una moratòria per frenar les extraccions d'oliveres. Bé, positiva, evidentment. Portem molts de mesos treballant i finalment el Parlament ha donat llum verda. Avui hem tingut l'oportunitat de reunir-nos en representants de tots els grups parlamentaris, fent-nos arribar quines eren les nostres inquietuds, també sobretot demanant al govern, tant a la consellera d'Agricultura com al conseller d'Interior, una moratòria durant el procés d'elaboració de la llei. I esperem, com te dic, que aquesta tramitació no sigui molt llarga, perquè com hem alarmat durant molt de temps, hi ha un perill real de que quan arribi la protecció no tinguem res a protegir, no? I per tant el que volem és que s'acceleren tots els tràmits al màxim. Qui també va estar present a la cambra catalana va ser Jaume Antic, president de l'associació Territori Sénia. Antic també s'ha mostrat satisfet amb aquest primer pas i ha recordat que la llei, a banda de protegir les oliveres, ha d'impulsar-ne la seva producció. La veritat és que estem molt contents. Tant l'associació, que jo presideixo, com la Mancomunitat, en aquest tema hem treballat ja des de fa anys conjuntament per a tota la relacionat en la protecció, però a la vegada per a nosaltres és molt important la posada en valor. O sigui, les oliveres no volem només que es mantinguen mig vives o mig mortes, no. Volem que estiguen productives, que facin oli, que generen llocs de treball. La proposició de llei va estar presentada pel PSC Units i va arribar a debat sense esmenes, després que Junts per Catalunya i Esquerra les retiressin. La llei, que a partir d'ara continuarà el seu tràmit al Parlament, vol protegir les oliveres amb segles d'edat i prohibir explícitament la seva extracció, trasplantament i comercialització. Es preveuen unes sancions de fins a 500.000 euros. Una intervenció arqueològica busca a l'Aldea els primers agricultors del Delta de l'Ebre. Es tracta d'un projecte de la Universitat Autònoma de Barcelona i el Museu de les Terres de l'Ebre. Un equip d'arqueòlegs busca els primers agricultors del Delta de l'Ebre al jaciment de la Cuba, a l'Aldea. El director de la intervenció, Salva Pardo, ha explicat que el jaciment data de l'any 9000 abans de Crist i que els sondejos realitzats porten a situar l'ocupació d'agricultors i ramaders cap a l'any 5600 abans de Crist. La informació que hi ha ara a partir de troballa superficial ens parlen d'un jaciment epipaleolític, és a dir, del voltant del 9000 abans de Crist. I tot fa indicar que probablement, paral·lelament a aquesta ocupació, podríem trobar una ocupació associada als primers agricultors i ramaders, que són uns grups d'homes i dones que arriben del Pròxim Orient a Península Ibèrica al voltant dels 5600 abans de Crist. L'excavació s'emmarca en un projecte de recerca arqueològica que desenvolupen la Universitat Autònoma de Barcelona i el Museu de les Terres de l'Ebre, amb intervencions no només a l'Aldea, sinó també a Freginals, Benifallet i Móra la Nova. El director gerent del Consorci del Museu, Àlex Farnós, ha destacat la rellevància d'haver trobat antics còdols que indicarien que l'espai que ocupa el jaciment de la Cuba pertany a un antic illot que, més enllà dels assentaments humans, permetrà conèixer l'evolució morfològica del propi delta. L'espai on estem, que es diu la Cuba, junt en l'espai de l'ermita de l'Aldea i la Punta de l'Abat, tots ells tres aquí al terme municipal de l'Aldea, serien, abans de la formació de l'actual delta, antics illots molt propers a la costa interior, envoltats per mar. Aquests illots permeten un assentament humà que és, en principi, molt més antic que la colonització que tots coneixem del delta en època, d'alguna manera, antiga o en època medieval i demés. Per tant, per fer-ho molt senzill, a tots els deltes del Mediterrani se coneix el delta de la Camarga, el delta del Po, no cal dir el delta del Nil. A tots els deltes del Mediterrani se coneix el poblament prehistòric, el poblament prehistòric i el poblament medieval, i al delta de l'Ebre no. Els altres deltes s'ha investigat i aquí tot just comencem ara. Per tant, aquest projecte és importantíssim no només per conèixer el poblament, sinó per conèixer també l'evolució morfològica, l'evolució geològica del propi delta.
L'alcalde de l'aldea, Dani Andreu, ha posat en valor la riquesa arqueològica que es troba al municipi i el fet que s'ha ja situat al poble l'origen de la presència humana al delta. Autoesteller ha presentat al parador de Tortosa el nou Seat Tarraco, un cotxe pioner dins la categoria del SUV, una tendència imparable on asseguren i té molt a dir. El concessionari Autoesteller de Tortosa ha presentat el nou Seat Tarraco en un dels espais més emblemàtics de la ciutat, el Parador. El responsable del concessionari ha destacat que el Seat Tarraco és un cotxe pioner dins la categoria del SUV, una tendència imparable on assegura i té molt a dir. I és que el SUV és una tendència imparable. Un de cada 4 cotxes a Espanya és un SUV. I segons sembla, la tendència és a créixer. Ja no som només una moda. Han vingut per a quedar-se. El nou Seat Tarraco té molt a dir en aquest mercat. La responsable de vendes d'Autoesteller, Onelia Esteller, ha explicat quines són les característiques que fan d'este vehicle el millor de la seva gamma. És una mescla de dinamisme, de classe i de seguretat. Un SUV 4x4 amb 7 places de grans dimensions que amb tota probabilitat, si el proveu, voldreu repetir. Des de SEAT i des d'Autoesteller estem treballant en un futur esperançador, elèctric, dinàmic i sostenible. Un futur que també és el present en aquest nou Seat Tarraco. I el gerent d'Autoesteller, Santiago Esteller, ha destacat que el Seat Tarraco s'obre a nous sectors. Este és un cotxe que ens obre les portes a un sector que no tenia presència, els grans SUV i els expansionistes. Si heu sentit bé, els expansionistes, us preguntareu qui són. Els expansionistes són aquells als quals va dirigit el nostre Tarraco. Són els que no es conformen, els que ho tenen quasi tot fet, però que volen anar un pas més allà. Els que saben que no pares perquè et fas vell, sinó que te fas vell perquè pares. Aquesta és la filosofia que volem transmetre. És una forma de vida. Per això en Autoesteller ens sentim tan identificats en aquest concepte i aquest automòbil. Res més, ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Molt bones, avui comencem amb aquesta fotografia que ens envia el Francesc Sans, de la sortida de sol d'ahir vista des de la badia del Fangar. I veiem ara la previsió per aquest divendres. Dia amb el cel serè en general, tot i això durant la matinada i fins a primeres hores del matí hi haurà algunes bandes de núvols alts i mitjans. La visibilitat serà bona o excel·lent. Pel que fa al vent bufarà de component nord i est entre fluix i moderat, més reforçat fins a migdia, i al litoral on predominarà el gregal i el llevant. L'estat de la mar serà de forta maror amb notable mar de fons de component est. I pel que fa a les temperatures, tant les mínimes com les màximes seran lleugerament superiors en conjunt. I com sempre acabem amb una dita que avui diu així: quan la primavera arriba, l'ovella esquila. Fins al 24 de març, 7enes jornades gastronòmiques de la Carxofa d'Amposta. Fins al 31 de març, 14enes jornades gastronòmiques de Benifallet, enguany dedicades als caragols. Fins al 30 d'abril, Urbiart, espai de creació col·lectiva al campus Terres de l'Ebre de la URB. Del 17 de març al 14 d'abril, jornades gastronòmiques de la Clotxa de la Ribera d'Ebre. Tercera edició del Senia Fest, amb les actuacions de Mascarats, Tribade, Els Catarres, Auxili i DJ Monca.